Avui tenim una altra sessió de 10 minuts, per tant agafa l'esterilla i comencem. Començarem en postura de la roca. Recorda, si necessites agafar-te un bloc, agafa'l. I si necessites dos, també, el que a tu et vagi més bé. Els dos peus ben junts, com si s'agafessin al bloc. Les cames juntes, genolls miren endavant. Si necessites tenir una mica més separat els tens i si realment és molt incòmode, posa't en postura fàcil, cames creuades. Queda't aquí, tanca un segon els ulls. Ves portant abdomen endintre, relaxant l'esquena, col·locant els isquions, tot el teu pes. Ves deixant les espatlles i les mans ben relaxades. Respirem, simplement ens preparem per la pràctica. Serà intensa, seran 10 minuts. Prepara't, sempre és important. Portar el teu cos, la teva ment, al moment present. Farem un parell d'inspiracions profundes, agafant aire pel nas. Obrim la boca i traiem l'aire per la boca. Ves-te connectant amb el cos, agafar aire pel nas. Deixa anar per la boca. I obrim els ulls. I començarem a fer uns cercles amb el cap. Endarrere, endavant. Ves fent un cercle ben gros. Agafant aire endarrere, deixant anar endavant. En farem 3 cap a un costat. Agafant aire, deixant anar. I 3 cap a l'altra banda, a l'altre costat, agafa aire darrere, deixa anar davant. Si la teva respiració és molt ràpida, el moviment serà ràpid. Si és molt lenta, el moviment serà lent. Quan acabis els 3 moviments, deixes el cap que pengi, deixes les espatlles relaxades i a darrere t'agafes. La muñeca dreta agafa la muñeca esquerra. I baixes, apretes en avall, com si volguessis anar a portar la mà a la terra. I anem a deixar l'orella dreta a sobre de l'espatlla dreta. Apreta en avall, nota l'espatlla com s'estira per 3, 2, 1. I anem cap a l'altra banda. Movem el cap cap a l'altre costat i agafem la mà esquerra, agafa la muñeca dreta. Estira en avall i queda't aquí 3, 2 i 1. Anem a deixar una mica les mans i posar les dues mans al terra. Girarem les mans, els dits petits van endintre. 1 i 2, com si estiguessis a 4 recolzaments. Agafant aire, portarem el cos endavant, deixem anar endarrere 1. Agafem aire. 2. Molt de compte, no et facis mal, només notes estirament, que no notis dolor. I 3. Tornem a posar les mans bé. I tornes amb el moviment, agafes aire i deixes anar darrere. 1. I 2. I 3. Deixarem el bloc al costat, col·loca't bé 4 recolzaments, gat, vaca, agafant aire davant. El deixant abdomen endintre, 1. Agafar aire i estén-te bé. I el deixant apreta amb les mans a la terra. 2. Agafar aire, allarga't. I 3. Et quedes a 4 recolzaments i estirem la cama dreta darrere. Posem els dits dels peus a terra, agafem aire, deixem anar dalt. 1, 2 i 3. Allarguem el braç contrari, esquerre, agafem aire. 1, 2, 3. Et quedes 3, 2, 1, agafes aire, el deixar anar el colze, a buscar el genoll al mig. 1. Abdomen endintre. 2. I 3. Ens allarguem i la mà va a buscar darrere el peu. Primer agafa, taló cap al gluti, genoll endarrere. 3. 2. 1 i allargues. Intentes girar una mica cap al costat, obrir bé el pit. 3. 2. 1, torna a allargar darrere i posem genoll a terra. Recol·loca les mans, anem a l'altra banda i primer estirem la cama esquerra. Dits dels peus a terra, agafa aire, el deixem a dalt. 1,
2 i 3. Estirem la mà dreta, la mà contrària, agafem aire i deixem anar. 1, 2 i 3. Et quedes a dalt, agafes aire i el deixes anar genoll i colze. 1 i 2 i 3. Allarga't, agafa aire, el deixes anar. Vas a buscar el peu, el taló al gluti, el genoll en l'aire. 3, 2, 1 i estirem en l'aire. Intentem obrir el costat. 3, 2 i 1. Tornem genolls i mans a terra. Ens allarguem a darrere, ens col·loquem en postura de balasana. Col·loca't ben col·locat a darrere els isquions, van a tocar els talons. Allargues bé els braços endavant, el front a terra. Deixes els colzes que caiguin per 3, 2 i 1. Vas rosant amb les mans a la terra, et vas assentant a darrere. Agafem aire, pugem en amunt, ens posarem sobre els nostres genolls. Al deixar anar baixem els braços i portem el peu dret endavant. Ves a portar el genoll ben endarrere, a davant, ves a buscar la línia. Obrir bé, intentes portar el pubis a la terra, les dues mans a la cintura per 3. Ves intentant baixar cap avall, 2 i 1. La mà esquerra al costat del peu i la mà dreta s'allarga al cel. Nota la torsió des de la cintura i queda't aquí. 3. Ves a buscar el braç dret. 2 i 1. Tornes cap avall, les dues mans a la cintura i intentem no tocar enlloc. Posem el peu dret endarrere. Molt bé, anem a l'altra banda. Peu esquerre endavant, ves col·locant genoll endarrere, pubis a la terra, mans a la cintura. 3, 2, ves deixant caure a la terra. I 1, la mà dreta al costat del peu, la mà esquerra s'allarga al costat i la mirada va a buscar el braç esquerre per 3, 2, 1. Tornes les dues mans juntes i ves a portar el peu esquerre al costat. Tornem amunt, agafem aire, el deixem, ens assentem a darrere i anem a portar les mans, allargar-les, postura de balasana, amb els braços endavant, deixa el front a terra per 3, deixa els colzes. 2 i 1. Tornem rosant, ens anem assentant a darrere. Anem amb les espatlles a fer moviments endarrere. Agafem aire, deixem anar. 1, 2 i 3. I tornes amunt. Agafes aire a dalt. El deixes anar. Baixes braços i et quedes amb els genolls. I tornes el peu dret a davant. Rosem amb els dits de les mans al terra i ens quedem com en un primer guerrer allargant amunt. 3. Agafa aire. El deixar anar, deixa espatlles en avall. 2. Agafa aire. Ves-te pujant cap a la terra. Ves baixant. I 3. Posem la mà esquerra un altre cop al terra, al costat del peu. La mà dreta puja en amunt. I aquesta vegada o bé ens quedem aquí, posem els dits dels peus a terra i pugem en amunt. Ens quedem aquí. 3. Allarga la cama. Ves a buscar el braç dret. 2 i 1 i baixem. A poc tornarem el peu dret al costat. I tornem amb l'esquerra. Endavant. Recol·loca't. Agafem aire, rosem, pugem en amunt i ens quedem aquí. 3. Deixa les espatlles. 2. Baixa a la terra. I 1. La mà dreta al costat del peu. La mà esquerra s'allarga al cel. Queda 3. Posa els dits dels peus a terra i puges. 2. Si no et quedes a baix no passa res. 1. I tornes a poc, endavant. Genoll torna enrere, agafes aire, puges braços. El deixar anar, tornes a sentar i allargar-te davant. Allarga bé les mans, deixa front a terra, deixa els colzes. Deixa't caure a sobre els talons. Nota la respiració. Com apretes les cuixes quan agafes aire. Nota el teu front relaxat, la teva cara relaxada. Els teus braços, afluixa'ls.
Apreta amb l'abdomen en les cuixes cada vegada que agafis aire. Nota la diferència quan agafes aire, quan deixes anar. Nota l'espai. A poc a poc vés-te sentant a darrere, suau. Ens tornem a col·locar a la postura de la roca. Mans a sobre de les cuixes. Col·loca bé els isquions, allarga la coroneta. Fem un parell de respiracions profundes, tanca els ulls, centra't en el teu cos. Afluixa't. Afluixa't. A poc a poc obrim els ulls. I fins aquí la sessió d'avui. Espero que l'hagis disfrutat. Fins després.